Es trobem a la seu de la societat, on es planifica tota la formació anual d'esta associació. Amb tots vostès, Marcos Pedrós i José Loco. Comencem per José. José, què significa la societat? La societat és un estil de vida, ante tot. La societat és unió, és amistat, és lealtat. La societat és no fallar a l'altre quan l'altre el necessita. Perquè ens han intentat Boicotejar, diria vostè? boicotejar de moltíssimes maneres, però no ho han aconseguit, ni crec que ho aconseguisquen mai en la vida. Marcos, com a vicepresident de la societat, quins reptes o quins lemes serien els que pertanyen a la societat? A veure, la societat és un estil de vida, som una forma de viure. Quins reptes té això? Pues lluitar contra la gent corrupta, la gent que fa mal als demés. És a dir, la gent que vinga en contra nostra mos trobarà, mos encontrarà, mos buscarà. Si volen fer-nos mal, tranquils, anirem a per ells. Si tu no vas a per la societat, tranquil, la societat no anirà per tu. La societat sempre es manté al marge. Voleu dir que esteu en contra de tot aquell que tinga problemes amb la societat? Hi ha molta gent que la codícia li pels ulls. Hi ha gent... escolta, que por. La societat... La societat està de festa, què collons? Bé! Brindem per la societat perquè és moment de brindar. Perquè ha sigut un moment molt fort. Gloriós. Ha sigut un moment gloriós. Mos han tingut tombar per esquerra, per dreta, per tots els costats, però ho han aconseguit. Al fi i al cap. Veníem advertint, com ho havien dit ja durant diverses setmanes abans, no ens tombarien perquè mos tenien molta gana. Tot siga dit. Tenen algun enemic en concret? A veure, així no n'hi ha enemics en concret. Sí, si tu vas en contra nostra, nosaltres anirem a per tu. Es rumoreja que sí que tenen algun enemic en concret. N'hi ha certa gent que ha anat a per nosaltres. Entonces, ixa gent... No vull dir noms, no? Així crec que ja... Jo sí, la mama i Cabolo. Bé, ho ha dit un poc. Tampoc hi havia que... El president ha parlat. Sí que és de veres, no vaig a negar-ho. Són els dos enemics públics, perquè ja van intentar lluitar contra ella. Quasi la vencen, però mai podran. La mama, segons diuen, és molt forta. Forta de ventre, perquè d'altra cosa no. I tinc que recalcar, i tinc que donar-ho a conèixer a tota la gent, que ens han donat els premis i vull que ensenyar-ho al públic per a qui sent que aquest premi també es pertany. És un quadret que ens han fet quan es va fundar la societat. Així veiem a les tres persones principals que ens van voler enfonsar. Així veiem a la mama que diu perres, perres, perquè és l'únic que veu. Ara aquí ens fonsem, dia Cabolo, i Patri estava ahí comptant bitllets. Eren els tres principals personatges que van intentar enfonsar a la societat, però no ho van aconseguir. Al revés, es van fer més forts. Sí, la societat d'ahir, des d'aquell moment va dir tenim que lluitar en contra de tot això. Esta gent, esta calanya, per dir-ho d'alguna manera. És que és molt dur, n'hi ha certes coses que... Bé, la mama anem a per ella, anem a intentar destruir-la i anem per ella, sobretot vull que la podem destrossar. Per acabar l'entrevista, quin crit de guerra diríeu a la gent d'Alcoi i Cocentaina
per a que s'unira a la vostra societat? Sí, un segon, per favor. Jo, en els meus moments lliures, he fet unes cançons composades per la societat. ¿Quién no conoce a la sociedad? ¡Todos con la sociedad! Es la sociedad protectora. ¡Viva la sociedad! La sociedad amiga de todas. ¡Viva! ¿Quién? ¿Contra quién lucha la sociedad? Es contra la mama codiciosa. Es la mama carroñera. Es la mama la más pudeta de todas. ¿Quién no ha visto limpiar el coche a la mano? Todos los domingos está en la ballena azul. Pero puede limpiar su coche. Pero nunca limpiará su alma. Es la mamá, la más sucia de todas. Es la mamá, la gran impostora. Per acabar, vos demanaria un gran brindis per la societat. Sí. I a tot això tinc que dir que ens han regalat també estos jaquetons de Pedro Zamora per gentilesa d'ell, perquè ens els ha regalat perquè nosaltres ho valem. Per la societat! Visca!